Les festes de Benicolet, la veritat que les visc amb molta alegria, ja que són les festes del meu poble, estic junt amb la meva família, els meus amics, i són unes dates molt senyales per a mi, molt especials. Les festes de Benicolet, descriure-la en una frase per a mi seria família, música i felicitat. Les festes que celebrem en el nostre poble són diverses, ja siga l'escalda de la pansa, el dia de Sant Antoni, les falles, Halloween, les festes patronals, Sant Juan, Sant Joan, ja que és el patró del poble, i més. Per a mi, contribuir en les festes és una cosa molt important, ja que si tots podem contribuir, gaudirem d'unes festes millors i d'una germanor molt gran. La veritat que el paper de les festes és molt important, ja que gràcies a elles ens podem reunir tot el poble, podem gaudir tots més de la festa i podem celebrar molts aconteciments que marquen el poble. Cada festa que visquem en este poble és una història nova que recordar.